El reproductor multimèdia VLC és això, un reproductor. El que passa que un reproductor molt particular, molt especial, molt interessant també. Per allà de que, primer que res, funciona en molts sistemes operatius, tant per supost que Ubuntu, Lliurex, Windows, però també per la gran quantitat de formats d'àudio i vídeo que admet, pràcticament tots. A més de reproduir, també permet capturar l'àudio o el vídeo, permet la conversió d'aquest àudio-vídeo i també permet convertir el nostre ordinador, gràcies a internet, en una finestra d'emissió d'àudio de vídeo, sempre en streaming, per internet. Anem a veure les distintes finestres. En medio tenim des d'on podem agafar els arxius, obrir l'arxiu, directori, disc, si tinguem un disc de disquetera el reconeixeria. El vocal de red seria la possibilitat de enllaçar, podem dir, algun arxiu d'àudio i vídeo des d'internet, el dispositiu de captura, convertir i emetre també el tenim, podem dir, des d'aquestes possibilitats de dalt. La reproducció, més lligada, podem dir, al vídeo que altra cosa, les pistes d'àudios, canals, la possibilitat de pujar i baixar la intensitat de l'àudio. Tinguem en compte que VLC, si és en un vídeo, permet pujar fins a un 400% el nivell, la intensitat de l'àudio. Si és en àudio seques, permetrà pujar un 200%, la qual cosa ho fa molt interessant. Vídeo, en vídeo es permetrà acoplar l'àudio al vídeo, també una tasca de vegades complicada que este programa la facilita, allò de que després d'una captura d'un vídeo s'ha quedat un poc endarrerit l'àudio o a l'avançar respecte a les imatges, es permetrà ficar al lloc fàcilment. Les distintes eines, i dins de les eines estan les preferències. Hi ha les preferències generals del programa, tan lligades a la visió, podem dir, de l'interfàs de VLC, com el que és l'àudio, les seves característiques, vídeos, subtítols, còdecs, tecles ràpides, que en té moltes, i sempre pots acoplar-te el que necessites. En verd tenim una possibilitat interessant, controles avançados. Han d'estar activats perquè es permetran en qualsevol moment capturar el que passa dins del programa. La qual cosa podrem capturar tant àudios com vídeos, directament, sense més històries. Vaig ja a obrir el programa i aniré directament a obrir el vocal de red. Això em permet anar altra vegada a un arxiu, un disc, la xarxa, que és el que ho veig obert, i els dispositius de captura. Jo he penjat un àudio en una web d'internet, filaden.com, de les moltes que hi han que permeten guardar una o dos gigas, i a més és un directori d'estos que quan es tracta d'àudio no l'eliminen. Tenien alguns que quan localitzen que és àudio l'eliminen. És senzillament debajo un botó, un arranjament interpretat al piano per Jesús de Bon, un arxiu WAV, el que n'hi ha allí. I si jo piquem reproduir, pues l'escoltarem. En qualsevol moment, si picara damunt de la icona de gravació, podria enregistrar el que està passant, l'àudio, directament, sense més història. Però tinc altres possibilitats. Torna a vocal de red, tinc ahí l'adreça, perquè també tinc la possibilitat d'encolar. Encolar seria en el sentit de apegar este a un altre arxiu. Emetre seria no des de la xarxa. Si jo tinguera un arxiu a l'ordinador i volguera l'emissió en streaming d'aquest arxiu, podria aconseguir-ho d'ahir. I convertir seria el que em permetria, podem dir, a més d'escoltar-lo, també convertir-lo i guardar-lo a l'ordinador. De quina forma? Senzillament, per a dir-li quin arxiu de destí, li dic explorar, posarem debajo botón J de Bon, li dic, ell preferentment agarra la carpeta, li dic a l'escriptori, una volta que hi ha el nom, li dic guardar, li dic el format que vull, m'interessaria MP3 o FLAC o format CD, que és el que ja té,
com que ja ho té, el vaig a convertir en MP3. I després, si vull que escoltar-la mentre està guardant-ho, li dic mostrar salida. I res, iniciar. I mentre es reproduís, pues, estarà registrant-lo i convertint-lo en MP3. El que acaba de fer ho podem fer des de qualsevol possibilitat. Podia haver obert el disc i convertir des d'ahí, però també n'hi ha voltes que conforme siga la xarxa, a nivell d'eficàcia de la connexió a internet, te poden tenir algun problema. Això, pues, una forma més senzilla de poder registrar el que hi ha seria directament. He pulsat el botó roig, d'aquesta manera està registrant directament el que passa, siga àudio o vídeo el que passa. I veuré com ho tinc guardat a la carpeta d'àudios.